Cabanilles va vindre ací i va descriure l'espècie en un arbre, a lo millor no era este, però era uno molt similar que creixia en la umbria esta d'ací. I els farmacèutics de Castelló van comprar el trosset este per preservar l'arbre. I els del poble ara no tenen molt.